Hola, el meu nom és Anna Campmany i sóc alumna de segon de batxillerat de l'Escola Vedruna Gràcia. Avui estic aquí per parlar del meu treball de recerca que porta per títol La petja de la mitologia clàssica en el cinema. L'objectiu del meu treball era buscar referències mitològiques en pel·lícules on, aparentment, aquesta relació semblança no es podia veure i es necessitava un coneixement previ d'aquest mite o referència per poder notar-ho. El meu treball es divideix en part teòrica i part pràctica. Vaig començar redactant la meva part teòrica, en la qual defineixo què és un mite i la mitologia, i a més parlo de la cinematografia i els seus gèneres. En aquest marc teòric em vaig endinsar molt més en el tema de la mitologia clàssica, què era el que creien i com la vivien. Una vegada redactada la part teòrica, sí que ja em vaig centrar en la part pràctica, que és la part principal del meu treball. Aquesta consistia en una anàlisi de 8 pel·lícules. Per realitzar aquesta part, primer feia una petita fitxa tècnica i una recerca sobre la pel·lícula i el mite que anava a relacionar-la. Després, sí que ja mirava les pel·lícules i intentava buscar les màximes referències possibles. Per fer la redacció d'aquesta anàlisi, primer feia una explicació molt més àmplia sobre la relació i paral·lelismes entre referència i pel·lícula i després sí que ja un minutatge molt més concret i escenes amb explicacions més completes. D'aquestes 8 pel·lícules, n'hi ha algunes on he trobat més referències i d'altres on menys, però sobretot n'hi ha una que he analitzat molt més profundament, que es titula O Brother, Where Art Thou? I totes les referències són a la novel·la clàssica d'Homer, l'Odissea. La base de recerca del meu marc teòric va ser l'internet, algun llibre i alguns documents proporcionats pel meu tutor de recerca, mentre que la base de recerca de la meva part pràctica va ser l'observació. Tot i que durant el meu treball de recerca vaig trobar-me algunes dificultats, vaig ser capaç de completar el meu treball de recerca de manera molt satisfactòria i puc dir que he après molt durant tot aquest procés, i no només alguns conceptes més acadèmics i definicions, sinó també de maneres de treballar. Espero que aquest vídeo us serveixi i gràcies per escoltar-me.